petroli. Però d'aquest sistema en van traient profit els americans, em sembla haver sentit, i també ministres i més enxufats, que al final ens deixaran a tots ben penats. I aquells motors d'aigua que anaven tan bé van desaparèixer, ara ves quin merder. I la conclusió és que mentre anem tirant la super més cara haurem d'anar pagant, perquè ja passa de taca d'oli que es moro ens apugin el petroli. Si tens bicicleta no te la venguis pas, ten-la preparada sempre per si un cas es perdem la carretera i manta veureu com d'aquí 4 dies haurem d'anar a peu, perquè ja passa de taca d'oli que els moros ens apugin el petroli. Abans amb 1.000 euros tu podies omplir amb 600 de mobileta i fer el got de vi, ara per 1.000 peles mira quin remei, et posen raig a super l'estació de servei. Això ja passa de taca d'oli que els moros ens apugin el petroli. Però d'aquest sistema en van traient profit els americans, em sembla haver sentit, i també ministres i més enxufats, que al final ens deixaran a tots